El passat 27 d'agost, els veïns d'Ibi es van desplaçar fins a la localitat manxega de Tomelloso per realitzar una desfilada de moros i cristians i ensenyar a la ciutat les tradicions de la vila valenciana. L'acte es va finalitzar amb un primer pas per realitzar un agermanament a causa del censament de 5.000 persones a Ibi provinents de Tomelloso. Amb motiu de continuar amb el germanament, aquest cap de setmana han sigut els tomellosers els que han realitzat una visita a Ibi per mostrar les seues tradicions, cultura i gastronomia. Els dies 30 de setembre, 1 i 2 d'octubre van comptar amb una programació de convivència entre les dues ciutats basada en la demostració del folclore típic tomelloser. El poner en valor tanto trabajo, ¿no? Sobre todo también el trabajo de esos hombres y mujeres que vinieron a Ibi en los años 60. Ese recuerdo también justo, ¿no? Porque podría haber pasado desapercibido. Y yo creo que pongamos eso en valor después de tantos años, yo creo que dice mucho también de la sensibilidad de ambas corporaciones, ¿no? De tener presentes nuestras raíces, lo que somos, lo que fuimos y también a dónde vamos. El dissabte 1 d'octubre al matí va tenir lloc una desfilada de mules i reates on també van participar cols rocieros i grups folclòrics. Tot seguit va haver una paella gegant gratuïta per a 2.000 persones al pàrquing de les Hortes amb l'animació de la xaranga La Jove. Per la vesprada va començar la desfilada de les penyes de carnaval i del guateque, en les que participaren unes 200 persones. A la nit es va realitzar un acte institucional a l'amfiteatre del Parc de les Hortes on els alcaldes es van donar uns detalls com a símbol de cada localitat i expressaven la seva gratitud per la bona acollida de l'agermanament entre la població. La gent venia en el tren, parava en Villena i després venien a Ibi. I en Ibi l'esperaven els empresaris perquè necessitaven gent que poguera ajudar a treballar per tirar endavant les fàbriques i la producció de joguets. Això és el que som, la connexió està ahí. Tomelloso, Ibi, i al final, pues mira, avui hem fet l'hermanament i com molt contents. Just després van tindre lloc les actuacions dels cols rocieros, els grups folclòrics, la coral polifònica i el guateque. I el diumenge 2 de setembre, els veïns de Tomelloso també van ser partícips a la romeria de Sant Miquel d'Ibi, on es van cuinar molles gratuïtes per a 2.000 persones al pàrquing del Parc de les Hortes.